El proper diumenge 10 de maig a partir de les 11 hores veniu a Festa Esplai, la gran festa de Fund Esplai al Parc Nou del Prat de Llobregat. A Festa Esplai trobareu espectacles infantils, música, tallers, jocs, rutes pel Delta i més de 50 activitats lúdiques i educatives per a infants, joves i famílies. I aquest any a Festa Esplai participeu a Votax la Infància, en favor de la igualtat d'oportunitats en la infància. www.fundesplai.org